salt, super salt, que fa una voltereta, llançar l'arma, canviar el personatge, com que sou 4 no podeu, si es mor algun podeu agafar el personatge que estigui lliure, i després apretant els dos aquests, el que feu és l'habilitat. Aquesta posa un escut, aquesta empala els enemics, aquest tio és com el WarioWare que trenca parets amb el colze, i aquest tio tira una ocarina que fa ballar els enemics. Vale? Nosaltres mateixos. Ai. Sí, el botó de la dreta és cancel·lar. Aquí. Exacte. El de l'esquerra heu d'apretar. Apreteu els blancs i el de l'esquerra. El de baix de l'esquerra. No, no, el 3, ai, ai. Els alienígens han sequestrat els vostres bebès i aneu a buscar-lo per tot l'univers. Deixeu-los que premi una miqueta, pobrets, que acaben de jugar. D'aquí un mes canviarem els grafs, bueno, estem canviant a la set, i hi haurà els personatges nous que són aquests que veieu aquí en el cartó. No ens ha donat temps a implementar-lo. Cuidado aquí, cuidado. O pugeu a sobre el xorro. Sí, el diagonal cuesta. Espereu, que si no, que llençaré, no podrà pujar. No! Ara, quan arribeu al checkpoint, les caquetes és com Hansel i Gretel, són les migues de part dels bebès que van deixant-los per trobar els fills. I amb això són les monedes del Mario que desbloquegen el mapa mundi per anar al modo arena, a les pantalles extras, etc. Ara, com que hi ha menys personatges vius, poden canviar de ninotes. I ara s'han canviat de personatge. O sigui, ara us tocarà jugar a vosaltres amb el blau i el groc. S'han canviat de personatge. Ah, sí. Hem perdut un poc el camí. No! Uau, mucha pressió, eh? Si no, no llegamos. Venga, venga. El Jack aquí que neteja. Ui, ui, no. Saca, mira. No. Poc a poc.
no ho veu. Joder. T'ha quedat sense energia. Si passes per sota. És perillosa aquesta. Toma. Bueno, bueno. No, ara, home. Vale. Us ha semblat? És que així ens ajudeu, ens donem una mica de feina. Sí, home, no. Moltes gràcies. Bueno, si ja vens a la tarda, pues... Sí, si bueno, la faig ara, que la vale. Nostra... Així hem estat bé la tarda. Té més pressa la tarda. Home, ja. Vale. Sí, sí, ara. Vale, vale. Si voleu provar un altre nivell, tot pot canviar. No, ah, pues ara aquest mes estem ja canviant el tràfic, perquè les animacions no volen. Tenen més personalitat cadascú. Perquè aquí no s'escolta molt bé, però la música també té personalitat. O sigui, cada personatge té una pista, una bandera. Llavors, quan juguen els quatre, s'escolten totes les pistes. Quan juga només el Newtet, per exemple, s'escolta una guitarra elèctrica perquè la natural ho fa servir com si fos una guitarra. No, això és només per saber que hi ha un personatge. Quan hi ha la groga, per exemple, és el contrabaix. Llavors, el que fem és comentar el jugant aquí, perquè quan hi ha els quatre jugant, és quan s'escolta la música a una música. Sí, sí, a part tenen molt de... Sí, cada persona que tenen molt. Aquí ja no hi ha res a veure, al món, unes quantaretes per fer -ho. La tia, quan llença la llança, es troba la paret de cerca. I el tio verd, a tot és sol, una perruca. Llavors, quan fa l'embestida, el gos es queda amb la cara. Llavors, hem Indie, sí que somos indie, pero...